Bé, tenim museu que d'alguna manera recuperem una part de la història. I és un museu que ens agrada dir que no és un sol edifici, sinó que és una zona museística. Per què? Perquè tenim les termes romanes que estan aquí, que formaran part del museu, tenim Can Torrents, que ja feia un temps que funcionava, tenim Can Barraquer, però també tenim la parròquia aquí mateix, tenim la plaça Constitució, que també hi ha restes arqueològiques que algun dia també podrem fer accessibles, i tot l'espai ara s'està excavant, que és a l'antic Ateneu. I en el mateix museu trobarem restes ibèriques, aquí en aquest subsol, restes romanes, medievals. Vol dir que no és un museu que hem anat agafant peces, una d'aquí, una d'allà, i les hem posat en una vitrina, sinó que ha sortit d'aquí. I això és el més important, que tenim 2.500 anys d'història en el mateix terreny. Aquí hi ha 2.500 anys d'història. Tenir aquest nou museu vol dir molts anys de treball al darrere. Us recordo que des del 98 es van inaugurar aquesta zona museística que va compondre Can Torrents i les Termes, que a partir d'aquests moments s'ha fet un treball de gratar terra per rescabalar totes aquestes coses. S'ha fet un treball de passejades, s'ha fet un treball de tallers, s'ha fet un treball que jo en destacaria molt, sobretot els programes que hi ha hagut des de que han fomentat tota aquesta cultura romana que tenim en el nostre passat, des dels sopars romans, el ludi. S'han fet molt de treball, molta prospecció. Jo crec que pocs museus tenen el que té aquest museu. Primer, té 3 espais arqueològics oberts a la llum, o sigui que els podreu veure només que caminant. Tenim plafons interactius on vosaltres teniu tota la informació. Teniu un museu interactiu. Teniu un museu que a més té un espai multisensorial en el qual podreu tocar, olorar. Podeu apretar un botó i canviar d'època. Teniu un museu d'avui en dia, que vol dir a l'abast de totes les informacions, a l'abast de tots els infants, a l'abast de les persones grans, a l'abast de la gent que li interessa la història per aprofundir, però que també és lúdic. I jo crec que els museus han de ser així, perquè així és la manera pedagògica que tenim d'entendre la nostra història. En el primer apartat hi tindreu la síntesi històrica de Sant Boi de Llobregat, que és el nostre poble. Després tenim un museu que està justament fet en la casa on hi va viure i morir Rafael de Casanovas, i és per això que li hem dedicat el segon pis, amb ell i en el seu temps. Aquest museu podem tenir diverses visions, que és la visió de grup, una visió que és més ràpida, però és que després us hi podeu dedicar tot el temps que vulgueu, perquè invita el joc, invita a veure com vestien, a veure com anaven, a veure què feien. I jo crec que us ho passareu molt bé. Així que us convido a veure'l un altre dia, que tingueu el temps, que el pugueu gaudir, que pugueu donar la volta per aquest casc antic de Sant Boi i que el pugueu disfrutar.